Estem aquí a Galícia, en el Campionat d'Espanya d'Autonomies. Bueno, la veritat és que el nivell és molt alt, estan aquí les millors jugadors de veteranos, més 40 anys. I bueno, hem debutat el Darío i jo, hem debutat ara la parella número 3. Bueno, les sensacions al principi, després de viatjar a les 6 del matí, aixecar-se a l'avió, ficar-te a la pista, sempre és complicat, però hem tingut bon feeling a la pista entre els dos. I bueno, hem fet un partit molt seriós, molt competitiu, però al final l'hem pogut treure. I bé, molt content i molt satisfet per el primer debut i la victòria de l'eliminatòria i passar a la següent ronda. Bueno, poco más que decir. Acá mi compañero Luis, la verdad que un placer jugar con él, muy cómodo. Como ya ha dicho Luis, un nivelazo. Los veteranos parece que son niños. Y nada, a seguir compitiendo y paso a paso, ¿no? Nos vemos mañana, intentar hacer lo mejor posible e intentar llegar a la final. Bueno, estem molt contentes que avui hem guanyat la primera eliminatòria. No era una eliminatòria fàcil, perquè hem jugat contra Islas Balears, que tenen molt bon equip, i hem guanyat 4-1. I bueno, dintre de lo esperat ha anat bastant bé, era, no? Resultat. Estem molt contentes de com han jugat les jugadores, de com ha anat tot, la veritat que molt bé. Sí, no, estem contentes, creiem que ho hem fet bé, alineant a les que creiem convenient, els partits han estat dins del que cap bastant fàcils, i bueno, ara preparar l'eliminatòria per demà, que és entre València i Galícia, estan jugant ara i juguem demà a 5:45 de la tarda. I res, ara preparar les jugadores perquè descansin bé i que es preparin per demà, perquè demà tenim una eliminatòria bastant dura. Bueno, hem jugat contra Illes Balears. La veritat és que ens han sortit un creuament de parelles molt bé, hem fet bones parelles i bueno, sortim victorioses en 4-1. En el meu cas hem jugat juntes, ja ens coneixem del circuit català i molt contentes de com està anant el cap de setmana, com està anant la dinàmica de l'equip i amb ganes de jugar demà a les semifinals contra Galícia o València. Bueno, Ingrid, lo has dicho todo, no me queda nada más por decir. Y como dice Ingrid, bueno, mañana vamos a darlo todo y a ver qué pasa contra Galicia-Valencia, a ver quién sale. Bona tarda. Avui hem jugat primera eliminatòria de nois i de noies. Han guanyat els dos equips, han sigut partits molt emocionants, molt divertits. I res, molt contents. Nosaltres hem estat aquí animant a tope als dos equips i ara preparar la jornada de demà, que segur que serà igual d'emocionant o més, i a veure si aconseguim arribar a la final.